Tomeu Estaràs ens ha dit adéu. Ha mort als 78 anys el cofundador dels Valldemossa. Juntament amb els seus dos germans, varen formar el grup a final dels anys 50, que forma part ja de la història musical de molts mallorquins. Començaren actuant a sales de festa, però aviat es varen fer un nom arreu d'Espanya i feren el salt a Europa. En la dècada dels 60 els vèrem també a Eurovisió. Feren els cors de Salomé i guanyaren el concurs. Tot i que els germans moriren, Tomeu Estaràs va continuar al món de la música amb sa dona i va mantenir sempre viu l'esperit dels Valldemossa. Mi fill Bordolet és pintor i que va ser el primer que em va dur, a més, la primera flauta que ja vaig tocar. Una de les seves sortides me va regalar aquesta flauta i llavors ha estat l'instrument de la meva vida. Fins al final s'ha mantingut actiu. Aquest mateix estiu tenia previst celebrar els 60 anys dalt dels escenaris amb un concert a Valldemossa acompanyat per Miquel Brunet i altres músics. Però la salut el va trair i ja no hi va poder participar. Avui ens quedem amb els so dolç del Fabiol de Tomeu Estaràs.